El programa pretén fonamentalment que les famílies s'impliquin més i millor en l'educació dels seus fills i les seves filles a l'escola. El programa és el segon any ja que es porta a terme i estem en una fase més de consolidació. Treballem una mica a partir de les necessitats de les famílies. El que fem, en el meu cas en concret, estem treballant molt per enfortir l'AMPA d'aquest institut que és de nova creació. En el meu cas treballo en una de les escoles de primària del barri, que és l'Elisenda de Montcada, i estic amb les 3 mares que formen part de l'AMPA. És una AMPA molt nova i llavors el que necessitaven és un suport a l'AMPA, organitzar festes, organitzar-se elles com a AMPA, treballar temes de subvencions, justificacions. És a dir, no posem èmfasi només en que una de les parts, el professorat, sigui més obert a les famílies, sinó que en la relació que el professorat i les famílies han d'establir, busquem la millor sintonia i el millor encaix. Per al professorat és molt important que els pares i les mares estiguin implicats en l'educació dels seus fills, perquè l'èxit realment s'aconsegueix així, per part del professorat i per part dels pares i mares. Vam fer una jornada on van convidar a totes les famílies dels altres centres públics d'aquí d'aquest barri per treballar i informar sobre quins són els estereotips negatius que hi ha sobre l'institut i nosaltres, les famílies del Picasso, els van donar resposta a partir d'arguments reals. Van estar xerrant sobre aquesta temàtica per intentar sobretot trencar tots els estereotips que hi ha sobre l'institut. Entonces lo que hemos querido hacer es darles la vuelta para que la gente tenga otra visión de lo que es el Picasso, que no solamente lo que se oye y malo, y con datos fiables, que no lo decimos por decir me lo invento, no, con datos fiables de lo que es la escuela y sobre nosotros, que las vivencias que tenemos. Está demostrado que mientras más se implican las familias en lo educativo y en el centro, mejora el rendimiento de los niños. Creemos que eso es vital y los niños ven con mucho agrado que los padres se interesen por el centro y por cómo le va a ello, cómo va su rendimiento. Que és una manera de que els nens s'adonin que per nosaltres, per la resta de la societat, és molt important el seu èxit educatiu. Les famílies que estan participant al programa es nota una millora i es nota que realment se'ls està ajudant i se'ls està fent tot un procés d'empoderament de la pròpia família i de tenir més eines i recursos per enfrontar-se a l'educació dels seus fills i també al seu dia a dia i a la seva vida com la volen viure. Les famílies es veuen més en funció de les temàtiques que treballen, es senten més capaces de treballar amb els seus nens, el tema, per exemple, de comunicació amb el professorat de cada centre, això millora moltíssim. Quan parlem d'èxit educatiu, nosaltres no entenem que això sigui sinònim de resultats acadèmics. Per nosaltres, l'èxit educatiu vol dir anar més enllà i entendre que l'equitat entre l'alumnat és també un factor d'èxit educatiu. Èxit educatiu entès d'una manera àmplia, generosa, oberta i sobretot en una perspectiva d'aprenentatge al llarg de la vida.